viviendo en un rincón de mi casa, con pastores y pastoras y un palacio en la montaña. Allí vive Rey Herodes, allí viven sus soldados, todos están esperando que lleguen los Reyes Magos. Arre borriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. Arre borriquito, vamos a Belén, que mañana es fiesta y al otro también. Xiquets i xiquetes de Xàbia, una bona nova vinc a donar-vos. El fill de Déu ha nascut entre tots nosaltres i les seues majestats, els reis mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, després d'un llarg viatge, arriben a Belén per adorar-lo com a rei, Déu i home, i porten un missatge per a tots vosaltres: pau a la terra als homes de bona voluntat. Sweet silver bells all sing to say, throw cares away. Christmas is here, bringing the cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is a song. Winds of the ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they follow, raising the sound, oh, hallelujah, hallelujah. Hailing the rain, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding, merry, merry, merry Christmas. Ding, merry, merry, merry Christmas. Seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they follow, raising the sound, calling again, hallelujah. Hailing the rain, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry Christmas, Merry Christmas. Bona nit, veïns i veïnes de Xàbia, xiquets i xiquetes del port de Xàbia. Estimades majestats, els reis mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, benvinguts al port de Xàbia. Sabem que porteu un viatge molt llarg per arribar fins ací, però estic convençut de que este últim trosset en el que heu pogut disfrutar de la meravellosa abadia de Xàbia, que ja coneixeu perquè veniu des de fa molts i molts anys, us haurà permitit un moment per a descansar, per a relajar-se un poquet i sobretot per a agarrar forces per a una nit en la que tenen vostès moltíssim treball i en la que esperem que, com ja saben, perquè vostès són molt savis, tots els xiquets i xiquetes de Xàbia s'han portat molt, molt bé durant el 2011 i per tant sabem que vostès vindran carregats de bons regals. Per a la resta de veïns i veïnes també i per a tot el poble desitgem també que ens ajuden a tindre molta salut i sobretot també a que puguem tots tindre treball. Moltíssimes gràcies per vindre un any més, benvinguts, i ara els xiquets també i les xiquetes estan impacients perquè volen escoltar-los. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit, xiquets i xiquetes de Xàbia. Hem tingut una travessia molt llarga, però tots els patges que li hem enviat per a replegar les nostres cartes ens han dit que s'havíeu portat bé. Nosaltres volem saber si això és veritat. S'heu portat tots bé? Oi, que potser ho heu dit això. Segur que s'heu portat bé? No sé, Melchor, com està l'assumpte, no? Tu què trobes? Bona nit, xiquets i xiquetes de Duanes. Dóna gust veure tantes cares de vos xiquets. Però, Melchor, jo no m'he quedat massa satisfet.
Jo demanaria la col·laboració dels pares perquè en ajuda d'ells els xiquets puguen dir la veritat. Xiquets i xiquetes, heu sigut bons? Heu fet tots els deures d'escola? S'heu portat bé amb els pares i les mares? Bé, amb això, jo penso que ara, a mi per lo menos, m'han deixat convençut. Menos mal que nosaltres això ja ho preveien i a pesar de la crisi, tracte que deixarem a cada casa un regalet a cada xiquet per a que puguen jugar tot l'any. Bé, i sense més, també vull recordar-vos que se'n recordeu de deixar-vos a les finestres barbastón, al balcó, les vostres sabates, per a que nosaltres puguem saber a quines cases han de deixar els joguets. Bé, sense més, res més que dir, ho deixen al rei Baltasar. Buenas noches. Eso es del viaje, que estamos un poco acatarrados. Niños y niñas de Javea, nosotros ya sabíamos que os habéis portado muy bien, pero de todas maneras queremos que subáis de aquí y nos lo contéis a nosotros. Y aparte, que cuando empecéis a jugar con todos los regalos que hemos traído, lo compartáis con todos los amigos y no empecéis a jugar solos, porque los regalos son para compartir. Y como no quiero hacerlo muy largo, ahora nos sentamos y subís a contarnos cómo habéis portado este día. En el cielo hay una estrella y los reyes magos guían hacia Belén para ver a Dios hijo de María. Cuando pasan los monarcas sale la gente al camino y alegres se van con ellos para ver al tierno niño. Arre burriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. Arre burriquito, vamos a Belén, que mañana es fiesta y al otro también. Hacia el portal de Belén se dirige un pastorcito, cantando de esta manera para alegrar el camino. Ha nacido el niño Dios en un portal miserable para enseñar a los hombres la humildad de su linaje. Arre burriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. Arre burriquito, vamos a Belén, que mañana es fiesta y al otro también. Arre burriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. Arre burriquito, vamos a Belén, que mañana es fiesta y al otro también.
nosaltres. I les seues majestats, els reis Mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, després d'un llarg viatge, arriben a Belén per adorar-lo com a rei, Déu i home. I porten un missatge per a tots vosaltres. Pau a la terra als homes de bona voluntat. Era ben entrada la vesprada a Belén de Judea, quan Maria i Josep, que no feia massa temps que havien tingut un xiquet, observaren en el firmament una estrella que brillava com mai cap ho havia fet. Feia pocs dies que havien tingut un fill, al que per manament diví li havien posat Jesús, i que seria el fill de Déu. Però com a fill de Déu no havia nascut en un ric palau, ni en un luxós castell, sinó que el naixement havia tingut lloc en una humil establia, entapissada de palla, protegida sols amb la calor d'una burreta i un pouet, i on el bressol del xiquet no era més que un pessebre utilitzat per donar de menjar als animals. Lluny, molt lluny d'allí, i molt abans que nasquera Jesús, Melcior, Gaspar i Baltasar, tres mags que estudiaven les estels i dibuixaven mapes del cel, havien descobert que existia una estel nova i molt brillant, a les altures del cel. Els mags creien que era una senyal que anunciava que prompte naixeria un nou rei i decidiren seguir el rastre que deixava en el cel. Després d'un llarg viatge, arribaren per fi a Betlem. S'aproparen a l'establia i allí trobaren a Maria i a Josep, i en contemplar el xiquet als braços de Maria van saber que aquell era el rei que estaven buscant. Els tres s'agenollaren i li oferiren els regals que li havien portat. Però aquells reis no acabaren aquell any el seu oferiment, sinó que any rere any, per aquestes dates de Nadal, els reis ofereixen els seus presents a tots els xiquets. Tots ells, al cap i a la fi, fills de Déu. I per això, un any més, tenim entre tots nosaltres a ses majestats els reis Mags d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, portant la il·lusió a tots els xiquets del món, perquè tots ells són dignes de ser, encara que sols un moment, els reis en el cor de tots els pares. Per rebre les seves majestats, tenim amb nosaltres a l'alcalde José Churri i el regidor de festes Juan Artolà, que ens donaran la benvinguda en nom de tot el poble de Xàbia. Se confirmó la tradición más fiel que habla de su gloria hasta la eternidad. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén, sin vacilar, el mundo va de fiesta y cada corazón musita esta oración. Dios del cielo, que hiciste la mañana y también que brille más el sol. Dios del cielo, bendice nuestras almas, tú que traes el amor. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén, eres la fuente, la luz resplandeciente, Señor omnipotente, la gloria eres tú. Ya las campanas tocan la fiesta, porque ha nacido Dios el Salvador. El sol le dio de rayos su fulgor, para loar de gloria toda una eternidad. Dios del cielo, Señor del universo, que la tierra nos muestre el camino. Dios del cielo, venimos a adorarte, el que ofrenda el alma mía. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén, sin vacilar, el mundo está de fiesta y cada corazón le canta esta canción. Dando, dandington, dando, dandington. Ya las campanas tocan la fiesta, porque ha nacido Dios el Salvador. El sol le dio de rayos su fulgor, para loar de gloria toda una eternidad. Cuando los reyes vieron al niño en un portal cerquita de Belén,
al niño.